A l'atzar agraeixo tres dons: haver nascut dona, de classe baixa i nació oprimida, i el tèrbol atzur de ser tres voltes rebel. Aquest 11 de setembre, des de la CUP Sant Cugat, hem decidit reivindicar el paper de figures contemporànies que han lluitat per l'alliberament nacional, social i de gènere dels Països Catalans. Maria Mercè Marçal, bruixa dels mots des del poema d'Eivissa, reivindica la llibertat de classe, de dona i de nació. Maria Mercè Marçal és la veu de les invisibles, d'esquerres i feminista. A dia d'avui és més que necessari visibilitzar el paper de les dones que dia a dia lluitem per aconseguir l'anhelada llibertat des del present per esdevenir un futur lliure. És per això que ara i aquí fem nostra la lluita de la Maria Mercè Marçal i seguirem compromeses amb l'objectiu de fer de Sant Cugat i dels Països Catalans un territori radicalment lliure i just, perquè som plenament conscients que sense les dones no hi ha revolució. No només volem reivindicar figures contemporànies com Maria Mercè Marçal, també ens comprometem, com a dones rebels que som, a seguir a la primera línia del combat contra el patriarcat, l'explotació de classe i contra l'opressió nacional. Des de la CUP Sant Cugat tenim clar que per avançar en aquest camí de llibertat hem de seguir treballant amb un peu al carrer i l'altre a les institucions. És per això que seguim dempeus. Seguir dempeus significa que l'ADN del nostre poble s'hi allotja indiscutiblement la constància. I el constant caminar no ha estat en va, perquè el que compta és l'esforç de cada dia compartit amb els que creuen que cada gest ensampla l'esperança, que cada dia no es perd per als que lluiten.